Molt bon dia a tothom. Gràcies un cop més a la Cambra de Comerç, al seu president, senyor Miquel Valls, i a tota la Junta per la invitació a participar una vegada més en aquests dinars. Aquestes trobades són una bona oportunitat per compartir reflexions en un moment important per Barcelona i Catalunya. Com sempre m'allargaré, seré una mica pesat, els demano una mica de paciència, no sé fer coses d'aquestes curtes i per tant m'hauran de suportar una mica. És veritat que vivim uns moments molt complexes, molt difícils, moments molt apassionats, uns moments que estem a l'inici d'un curs polític decisiu, intens, tant a nivell nacional com a nivell de la ciutat de Barcelona. La setmana passada, la diada de l'11 de setembre, Catalunya va oferir una imatge contundent, una imatge plena de força, que ens va projectar a tot el món, la imatge d'un poble que demana de manera pacífica i democràtica poder decidir el seu futur. La veritat és que no ens enganyem, les relacions actuals entre Catalunya i Espanya no passen uns moments fàcils, són moments complexes. Ens cal voluntat de diàleg per part de tothom, voluntat d'arribar a acords, però aquests acords segur que no poden ser a qualsevol preu. Catalunya ha de poder decidir el seu futur com a poble, i la capital de Catalunya, aquest alcalde, estarà sempre, sempre al costat del govern de la Generalitat i del Parlament de Catalunya per fer que aquest país avanci. Vivim un context marcat per una forta crisi, una crisi que, com sempre dic, va començar amb la construcció, és financera, econòmica, social, política, institucional, una crisi de model d'Estat i també una crisi de model d'Europa. El problema més greu, més important que tenim són les elevades taxes d'atur. Barcelona, una ciutat d'èxit, però va tancar el mes d'agost amb 108.606 persones aturades. Una xifra millor que la dels darrers mesos, però una xifra absolutament preocupant. Catalunya viu una situació econòmica difícil. Calen mesures per incentivar la creació de riquesa i d'impuls de la reactivació econòmica, i això ho hem de fer en benefici del benestar de les persones. Això no ho fem perquè sí, ho fem en benefici de les persones. Malauradament, la situació actual de la Generalitat no permet que els ciutadans i ciutadanes rebin uns serveis proporcionals a l'esforç fiscal que fem cada un de nosaltres. El límit de dèficit a Catalunya, que finalment es va concretar per part del govern de l'Estat, és d'un 58%, molt allunyat del que reclamava la Generalitat, que era el 2,1. Aquesta limitació jo crec que és injusta, suposa tenir-se que apretar el cinturó, vol dir no respondre a necessitats d'atenció social que tenim i dificulta l'impuls de la recuperació econòmica del nostre país. Però jo no em canso de dir que la solució no és poder fer més dèficit. Si estàs arruïnat i et deixen fer més dèficit, estàs més arruïnat. És a dir, que això no és. El problema és com aconseguim més ingressos, uns ingressos que produïm, que generem, i això vol dir buscar un sistema de finançament nou. Nosaltres tenim moltes dificultats, la Generalitat, per culpa d'un mal sistema de finançament. Això fa que la Generalitat tingui gravíssims problemes de liquiditat i que els tingui amb les administracions locals, que ho passem malament. Sortosament, a Barcelona disposem d'una capacitat de tresoreria, de fortalesa de caixa per fer front en aquesta situació, i aquests últims mesos he de dir que hem estat treballant intensament amb el Ministeri d'Hisenda per fer possible que els ajuntaments poguessin ser tractats com a proveïdors davant les comunitats autònomes.
Finalment, el Ministeri, a través de la Comissió Delegada del Govern per Assumptes Econòmics, ha acordat la creació d'un fons de liquiditat especial per a les comunitats autònomes que garanteix el reconeixement com a proveïdors als ajuntaments per a aquells que estan al corrent del pagament als seus proveïdors, com és el cas de Barcelona. Això permetrà que es redueixi d'una manera significativa l'actual deute que la Generalitat té amb l'Ajuntament. Crec que és una magnífica notícia, crec que és un bon camí. Aquesta informació serà presentada properament per la tinenta alcalde Sònia Requesens a la Comissió Especial de Seguiment del Deute de la Generalitat. Com veuen, la situació econòmica de Barcelona no és veritat que estigui aliena a les dificultats financeres de la Generalitat, com no és aliena tampoc a les dificultats que té l'Estat espanyol. Això ens obliga a ser exigents, exigents envers les altres administracions, però al mateix temps realistes. Pots acabar traient molt el pit i fent moltes escridassades, hem de ser realistes, hem de saber quina situació tenim tots i hem de ser capaços de buscar solucions realistes a la situació que estem vivint. A principis del mandat, com a govern municipal, ens varen fixar uns objectius clars per fer front a aquesta situació. Ser seriosos, ser solvents econòmicament, generar activitat econòmica i oferir una resposta clara i potent, una resposta social per la gent, sobretot els que ho passen malament. I fer una altra cosa, que Barcelona funcioni amb uns serveis de qualitat. Aquest és el segon cop que estic aquí, davant de vostès, com a alcalde de Barcelona. La primera vegada, ara fa 2 anys, vaig fer incidència a la necessitat d'introduir noves maneres de fer l'Ajuntament, en liderar un nou model d'actuació que aposti per la simplificació administrativa i l'excel·lència en la gestió pública. Vaig posar els exemples de retards en la resolució de les llicències acumulades per part de l'Ajuntament i vaig dir que havíem d'impulsar el pagament a 30 dies dels nostres proveïdors. Doncs bé, 2 anys després, l'Ajuntament ja fa molts mesos que paga a 30 dies, a 27,7 dies de mitjana, gràcies a les millores d'eficiència administrativa introduïdes. Aquesta ha estat, doncs, una fita sòlida, però volem anar més enllà. Per això estem treballant perquè les empreses que són contractades per l'Ajuntament també paguin a 30 dies a les empreses que subcontractin. Cal fer que aquesta liquiditat arribi a tot arreu. Aquestes són mesures d'estímul a l'activitat econòmica molt ben valorades per les petites i mitjanes empreses de casa nostra. Hem aconseguit també escurçar el termini d'otorgament de llicències d'una manera que jo m'atreveixo a dir espectacular. Sempre hi ha qui em diu, la meva no, però jo crec que és espectacular. Tant en el ritme de la resposta, amb el 98,6% de sol·licitud d'enguany que hi hem resolt, com en el volum de llicències que encara tenim acumulades. Només 193 pendents avui dia. I són perquè són difícils, no sempre és fàcil resoldre's. Puc afirmar que 2 anys després estem consolidant aquest nou model de fer política i de gestió pública a la ciutat de Barcelona. Un model que ha de ser igual de competitiu que el de qualsevol de les empreses que avui estan representades en aquesta sala. És veritat que hi haurà gent que em diu que queda molt per fer. És veritat, queda molt per fer, però estem en el bon camí. Perquè la millor manera que tenim d'ajudar les persones i tirar endavant la ciutat i el país és donant exemple. Posar la vida fàcil als nostres emprenedors, als empresaris que volen créixer per crear riquesa i nous llocs de treball. Volem ser una administració pública exigent i rigorosa. Soc dels que crec que Barcelona té unes potencialitats úniques. Cada vegada és més reconeguda internacionalment com una ciutat idònea per generar activitat econòmica. Una ciutat amb una marca molt potent, que genera confiança
i genera simpatia a tot el món. Una ciutat que representa uns resultats econòmics molt positius, no ens enganyem, en un entorn molt advers, però molt positius. Som una ciutat solvent, amb una administració sanejada, que fa dèficit zero. Generem un estalvi brut del 15%, el que ens permet enguany tenir una capacitat inversora de 350 milions d'euros. I els puc comunicar que aquest 2014 tenim en compte que l'Ajuntament ha fet els deures i recull els fruits de la seva bona gestió i tasca en despesa, no és el moment ara de fer cap tipus de pressió fiscal addicional i com a conclusió, jo no els enganyo, no farem disminucions estrafalàries, però sí que nosaltres ens plantegem seriosament la congelació de les ordenances fiscals. Això, com sempre, està subjecte a l'acord amb els grups polítics que ho considerin oportú. En qualsevol cas, per part del govern, les ordenances fiscals no estan subjectes a revisió i es considerem vàlides les actuals, possibilitant la seva continuïtat a partir de l'1 de gener del 2014. Veritablement, les perspectives de futur emeten senyals positius, però això no vol dir que el futur no sigui difícil. Ens hem d'esforçar tots al màxim per ser present en tots els mercats emergents i els més consolidats. Hem d'estar ben posicionats com a ciutat de referència en el món. Aquests dies estem començant a executar les inversions previstes que permetran, entre altres coses, la reforma de la plaça de les Glòries, la de General Mitre, la cobertura de les vies de Sants, ens permetrà fer transformacions a l'Avinguda Diagonal, el Passeig de Gràcia, el Passeig de Sant Joan, l'Avinguda del Paral·lel, que vol dir millorar aquestes artèries, però també altres projectes, que vol dir millorar l'urbanisme i la qualitat de vida dels barris. La tercera fase de la remodelació del barri del Bon Bastó, l'acabament de la reforma integral de Torre Baró, l'urbanització de la Marina del Prat Vermell, obres de manteniment i millora d'escoles, biblioteques, noves escoles Bressol, l'Escola Mediterrània de Barceloneta, centres civis com Bon Pastó, Baró de Viver, a Sant Andreu, centres de serveis socials, Camp d'en Grassot, Ciutat Vella, Carmel, la remodelació d'un munt de mercats municipals, Sant Antoni, Ninot, Sants, Guinardó, Guinaueta i Provençal, i la posada en marxa del Mercat dels Encants. Tot això és positiu. Ens ajuda a mantenir la imatge que la inversió de Barcelona no s'atura. I ara jo no seria seriós si no donés les gràcies al Partit Popular perquè moltes d'aquestes coses s'han pogut fer gràcies a la col·laboració del Partit Popular que ens ha aprovat aquestes inversions. Aquest mes comencem una negociació molt important, la negociació dels pressupostos del 2014. La voluntat d'aquest govern és presentar uns comptes que donin una resposta a les prioritats marcades, l'atenció a les persones, uns serveis de qualitat i la reactivació econòmica. Uns pressupostos que seran presentats amb voluntat d'entesa amb la resta de grups municipals. A partir d'avui, ho he començat aquests dies ja, obro les portes al diàleg, establint com a marc compartit que l'Ajuntament tingui un pressupost com cal l'any vinent. Necessitem un pressupost. No podem estar sense pressupost. Hem de tenir clar que hem de prioritzar en primer lloc la despesa en les tensions socials, com és fonamental d'aquest pressupost. Cal que ens fixem uns objectius comuns per no paralitzar l'acció de la ciutat. Per això plantegem l'increment al pressupost del 2014 les inversions en més d'un 20%. Aquest any hem invertit 350 milions d'euros i la nostra intenció pel proper any és poder-ne invertir encara més. Som motor, hem de ser motor de creixement i actuarem com a tal garantint l'estabilitat i la sostenibilitat del moment. No podem renunciar a les fortaleses i possibilitats que té Barcelona. Crec que com a alcalde és bo plantejar una vegada més que tots
Jo el primer, el govern primer, tenim responsabilitats en l'aprovació d'aquests pressupostos. Per això iniciaré contactes amb tots els grups, per tal de perfilar un acord. No pararem de buscar l'entesa i el consens. Necessitem els pressupostos. Per assolir-lo, posaré en funcionament, els dic clarament, utilitzarem tots els recursos legals i formals dels que pot disposar un alcalde de la ciutat. La gent ens demana que arribem a acords, acords en benefici de la ciutat. La gent a mi em demana que ens entenguem. No pararem. És veritat, som un govern en minoria, en tinc 14, se'n necessiten 21 i estenc la mà a tots els grups per aprovar uns pressupostos rigorosos, amb uns comptes sanejats i amb una potent capacitat inversora de futur. Treballem, continuarem treballant per construir una Barcelona de les persones i per les persones. Entenc que ha de ser un compromís compartit per tots els grups polítics. Per tots els grups polítics municipals i que totes les discrepàncies que puguin existir, cal que ens fixem objectius comuns per no paralitzar la ciutat. Tant de bo, que siguem capaços de treballar, buscar aportacions que ens puguin acompanyar en aquest camí. Ara, a l'equador del mandat, és més important que mai mantenir i donar un nou impuls a les nostres prioritats. Prioritats fixades a començament del mandat. Atenció a les persones, especialment les més vulnerables, fer que Barcelona funcioni amb uns serveis de qualitat, la reactivació econòmica i la creació d'ocupació. Pel que fa a la nostra primera prioritat, l'atenció a les persones, hem fet un pas endavant i seguirem apostant molt, molt fort per les polítiques socials. Hem incrementat significativament els recursos als dos darrers anys, quasi un 15%. Continuarem amb aquesta línia. Des de l'Ajuntament fem una aposta decidida per la col·laboració públic-privada en l'àmbit social, implicant les entitats del tercer sector, buscant, trobant solucions innovadores als reptes de la nostra ciutat. No em canso de dir, el tercer sector és un gran creador d'ocupació i, a més, d'activitat econòmica. Fiquin-s'ho en el cap. Hi ha gent que veu el tercer sector com a despesa. No és veritat. No és veritat. Fa pocs dies vaig tornar a demanar una llei de mecenatge que pugui servir per finançar la feina ben feta d'aquest tercer sector social. I vull agrair, aprofitant que estic aquí i que molts d'ells estan aquí, la feina que fan aquestes entitats. Les entitats en moments difícils, i vull saludar l'Àngels Guiteres, presidenta de la taula del tercer sector social, representants de Càritas, de Creu Roja, del Banc dels Aliments, de Sant Joan de Déu. Amb el tercer sector treballem conjuntament per impulsar mesures com, per exemple, la contractació pública responsable, amb l'objectiu d'incorporar al mercat laboral que contracta amb l'Ajuntament persones en risc d'exclusió social. En aquesta línia, aquesta mateixa setmana, hem presentat un programa personalitzat de recerca de feina per a persones aturades de llarga durada. 1.000 noves places per a persones entre 40 i 60 anys que s'afegeixen a les que ja oferíem per persones en risc d'exclusió social. Acabem d'adjudicar el nou concurs al Servei d'Atenció Domiciliària, que permet ampliar i donar cobertura a totes les sol·licituds i elimina les llistes d'espera en aquest servei tan important per a la ciutat. Alhora, com a Ajuntament, estem posant en funcionament nous equipaments i serveis especialitzats en l'atenció de les persones més vulnerables. Estem construint un nou centre d'urgències i emergències socials, 3 centres d'allotjament temporal, 3 nous menjadors socials, 2 nous centres per a la família i per a la infància. Estem compromesos en garantir de manera eficient les necessitats alimentàries de les persones vulnerables. Destinem més de 11 milions d'euros a serveis alimentaris com els menjadors socials, les beques menjadors, els àpats a domicili, els àpats en companyia i un nou protocol d'actuació alimentària conjuntament amb les escoles. Estem oferint berenars nutritius als centres oberts
per als infants que més ho necessiten. I estem dissenyant un nou model de distribució solidària d'aliments amb les entitats del sector, així com una targeta moneder que permeti a l'usuari adquirir aliments en supermercats amb els fons que hi hagi carregat l'Ajuntament. Garantirem, i això els hi asseguro, costi el que costi, que a Barcelona ningú passi gana. No ens ho podem permetre, això. Aquests dos últims anys hem posat en funcionament fins a 28 escoles bressol. Hi ha gent que em diu que jo no faig, dificulto el funcionament de les escoles bressol. El curs 2012-2013, produint un augment del nombre d'alumnes a les aules, vam crear 1.120 places noves, l'equivalent a 13 noves escoles bressol. Crec que és una obligació que tenim. I hem pogut cobrir el 60% de la demanda de places a la ciutat de Barcelona. Un dels meus objectius a aquest mandat és també la consolidació d'una cosa que hi crec i que no pararé, que és un parc públic d'habitatge de lloguer a preu assequible. S'hem equivocat massa anys, però haurà un fort impuls i s'ha convertit en un projecte en el que jo hi crec sincerament. En aquests moments estem treballant per ampliar aquest parc amb 1.000 nous habitatges en els propers 2 anys. Tal com vàrem anunciar, volem finançar aquesta operació amb els recursos que obtindrem de la concessió de la gestió d'un grup d'aparcaments municipals. Hem d'utilitzar el patrimoni que tenim, no vendre'l, hem d'utilitzar-lo per ser capaços de donar respostes socials sense perdre patrimoni. En aquest mateix capítol, destinat a l'atenció a les persones, no vull deixar d'esmentar la feina de l'Ajuntament per garantir l'allotjament i l'alimentació de les persones vulnerables afectades pels desallotjaments als assentaments del Poble Nou. Ara falta també una altra cosa, estem donant resposta, falta una altra cosa, que el govern de l'Estat s'hi corresponsabilitzi. Ens cal trobar una solució que permeti oferir a aquestes persones algun tipus de permís de treball temporal mentre són al nostre país. No val no fer res. No val que nosaltres acabem carregant tota la responsabilitat d'una situació en la que no tenim les competències. Després d'aquest capítol dedicat a l'atenció a les persones, els voldria parlar de la nostra segona prioritat: garantir que Barcelona funcioni amb uns serveis de qualitat. Barcelona és una ciutat molt atractiva a ulls del món, una ciutat que funciona i que lidera amb força les iniciatives del país. Com a alcalde, sempre he tingut una obsessió, que funcioni millor, perquè, en definitiva, quan preguntes a les persones pel seu dia a dia, et parlen de crisi econòmica, d'atur, però immediatament et parlen de coses concretes: la neteja, la seguretat, el transport públic, la il·luminació, el soroll, el manteniment del carrer. Vaig pel carrer, la gent em parla d'això. Aquesta és i seguirà sent una de les nostres obsessions i a la qual dedicarem una atenció continuada. No podem abaixar la guàrdia. Hem de ser innovadors, creatius, per trobar noves fórmules que ajudin a millorar el funcionament de la ciutat. En seguretat, per exemple, el canvi es va notar amb la posada en marxa de l'operació xarxa fent baixar la policia al metro de Barcelona. En els darrers 2 anys, els fets delictius a la ciutat de Barcelona s'han reduït un 8%. A més, hem consolidat la col·laboració entre la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra. Hem obert una nova convocatòria de 113 nous agents de la Guàrdia Urbana que s'incorporen l'any que ve. Però no són suficients. No és suficient. És necessari poder ampliar el nombre d'efectius de la policia de Barcelona, dels Mossos d'Esquadra i també del cos de bombers. Els bombers també són molt necessaris i fonamentals per fer que la ciutat funcioni. Aquí el govern de l'Estat també hi estem parlant. Jo crec que trobarem una solució per buscar la manera que puguem cobrir les places dels bombers de la ciutat. En neteja, tots i els recursos que es marxaven, els resultats, sincerament, no eren els desitjables. Vam introduir un pla de millora continuada amb nous itineraris, freqüències, noves papereres, introduint les neteixes a fons els dissabtes. He de dir que vam tenir una magnífica resposta de les empreses i ha millorat.
També hem posat en marxa el nou pla d'il·luminació per millorar el nivell lumínic dels nostres carrers i places, que doni prioritat als espais destinats als vianants. Sembla que il·luminem per on passen els cotxes i que alhora suposi un estalvi energètic. El transport públic és un altre element fonamental per fer que la ciutat funcioni. L'altre dia presentàvem el pla de patrocinis de TMB per complementar-ne el finançament. No és la solució, però és un complement. Totes les administracions implicades, Generalitat, Ajuntament, l'àrea metropolitana i també el govern de l'Estat, hem de garantir un finançament adequat del transport públic de la nostra ciutat. En una ciutat que no fa dèficit, el transport públic tampoc ha de fer dèficit. Hem acumulat 500 milions de dèficit. No pot ser. No pot ser. Això ha de ser sostenible. I això no s'aconsegueix només amb un augment de tarifes. Això s'aconsegueix posant-nos d'acord l'administració, fent un bon pla d'empresa i demostrant que som gent seriosa. Estem al mateix temps, com saben, implantant la nova xarxa de bus en diverses fases, més eficient, més racional. Aquesta nova xarxa ens ha permès reordenar els itineraris i oferir als usuaris un servei més ràpid i de més qualitat. Volem portar la màxima qualitat a tots els racons de Barcelona, obres d'adequació de la mobilitat de la nova xarxa bus i manteniment de carrers i places, manteniment de la ciutat, obres d'urbanització que garantiran que la ciutat no s'aturi. Hem destinat una partida de 45 milions d'euros d'inversió per millorar 65 carrers i 13 places de la ciutat. Soc conscient de que totes aquestes obres que farem, escolti'm, portaran moltes molèsties. És veritat, no? És veritat, no? Però jo crec que les hem de fer de totes, totes. Intensificarem la feina de la Comissió d'Obres i Mobilitat per fer-ne un seguiment acurat i minimitzar l'impacte de les molèsties. Però crec que això, la inversió associada a aquestes obres, representa un estímul, una mesura d'estímul a l'ocupació i a l'economia molt important, i en moments de crisi com els actuals hem de ser molt conscients d'aquest fet. Ens van marcar com a tercera prioritat del nostre model de ciutat promoure una ciutat competitiva que generi oportunitats per a tothom. Volem ajudar la creació d'ocupació, promoure l'emprenedoria i el talent de casa nostra, ajudar les nostres empreses a treure inversions i activitat econòmica de fora. Una de les tasques principals que tenim com a Ajuntament és posar les coses fàcils als emprenedors i a les empreses, a tots aquells que s'estan esforçant al màxim per tirar endavant. Molt talent marxa fora, és veritat. Tenim gent que marxa. L'obligació d'un alcalde és crear l'entorn adequat perquè un dia la majoria torni. N'ha de fer que tornin. Altres triomfaran i seran els nostres ambaixadors a altres indrets. Però nosaltres hem de fer esforços perquè la gent torni. La proposta és ben senzilla. Per crear ocupacions fan falta empreses que creixin i empreses de nova creació. Necessitem un entorn adequat de confiança, innovació, emprenedoria. Barcelona, tots vostès ho saben perfectament, té una economia diversificada amb sectors molt competitius: comerç, indústria, serveis, turisme, les noves tecnologies. Cada any mantenim unes dades molt positives en turisme. 7,5 milions de turistes, 16 milions de pernoctacions hoteleres. Gent que diu, no, ja en tenim prou. No és un campionat, a veure si en tenim molts més, però necessitem el turisme. El turisme és una benedicció per a la nostra ciutat. S'ha fet un treball bo, s'ha fet un treball de col·laboració públic-privada, d'èxit, que hem d'enfortir, de saber quin turisme volem. I aquesta és la nostra aposta important. Però, a més, no podem viure del turisme només. Hem d'enfortir altres sectors econòmics de la ciutat. Per això, a principis del mandat, vàrem impulsar la taula Barcelona Creixement, que va reunir els principals agents econòmics i socials de la ciutat i va identificar mesures de reactivació econòmica. Fruit del treball d'aquesta taula, com molts de vostès saben, s'ha constituït Barcelona Grow a l'edifici mediàtic del 22 Arroba, on estem enxegant diferents projectes. Vull agrair, molt sincerament,
que institucions com la que avui ens acull la Cambra de Comerç ens ajudin a tirar endavant projectes molt importants, com l'Oficina d'Atenció a l'Empresa i el Centre de Recursos de Barcelona Growth. Sou els que millor coneixeu les empreses i els empresaris, els que millor ens podeu ajudar a incentivar el creixement econòmic a Barcelona. M'agradaria destacar l'excel·lent tasca que des de fa mesos està duent a terme els equips de la Cambra de Comerç, de Barcelona Activa i de l'Ajuntament. Plegats estem agilitzant els tràmits per les empreses d'aquí i també per les empreses de fora, oferint-los acompanyament i serveis. Aquest treball conjunt és l'aposta a Barcelona per disposar d'una Cambra de Comerç forta, capaç de donar resposta als reptes del nostre teixit econòmic i empresarial en ple segle XXI. En aquesta línia estem potenciant la marca Barcelona a l'exterior, a través de Barcelona Global i de viatges a l'estranger, Xina, Estats Units, per captar projectes innovadors i possibilitats d'inversió. Quan vas pel món, te n'adones que hi ha molta gent que vol venir a Barcelona a viure i a treballar, a invertir, a generar activitat econòmica. Dins de Barcelona Grow impulsarem una zona franca per a emprenedors tecnològics que oferirà bonificacions i excepcions fiscals durant els primers anys a les empreses de nova creació que s'hi estableixin. Perquè estem convençuts que les noves tecnologies i la seva aplicació en la gestió de la ciutat i el benestar i la qualitat de vida de les persones són, sens dubte, un pilar molt important en aquesta nova estratègia de reactivació econòmica. La capitalitat mundial del mòbil, que Barcelona ostenta fins al 2018, ens està oferint una gran oportunitat en aquest sentit. Fa dues setmanes vaig participar en el congrés que el CSMA feia a Brussel·les, on vaig explicar a líders econòmics i empresarials europeus els projectes que estem duent a terme. Ser la capital del mòbil vol dir ser-ho cada dia. Comporta la creació d'un Mobile World Hub al 22@, que podria esdevenir un dels principals clústers europeus entorn de les tecnologies mòbils, amb emprenedors, pimes, universitats i centres de recerca. Vol dir posar la tecnologia mòbil al servei de les persones, millorar la seva qualitat de vida en àmbits tan diversos com l'educació, la salut, la mobilitat, el comerç, no? És important. Per això, si volem seguir avançant, hem d'apostar per sectors estratègics de futur, les tecnologies mòbils, però també les smart cities, el vehicle elèctric, l'economia verda, la biomedicina, l'agroalimentària, la logística. L'aposta pel vehicle elèctric que estem fent a la ciutat de Barcelona és molt important. Motos, taxis, autobusos, bicis elèctriques. Vaig estar la setmana passada a Frankfurt presentant el taxi elèctric de Barcelona al Saló d'Automòbil de Frankfurt. Això és important, fabricat a Barcelona, a la zona franca. Els propers dies presentarem un nou model d'autobús 100% elèctric per a la ciutat de Barcelona. Hem de seguir per aquest camí, hem de consolidar Barcelona com a capital del futur. Una ciutat que ja no em canso de dir, de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació, de benestar. A Barcelona apostem per l'excel·lència educativa, disposem de centres de coneixement de primer nivell mundial, IES, SADE, universitats, universitats públiques de primeríssim nivell, privades, de reconegut prestigi. Cal fer una aposta per l'educació primària, la secundària, les escoles bressol, per tenir una bona xarxa de biblioteques, d'equipaments, de lleure i educació pels nostres joves. L'àrea de Barcelona concentra, i fiquem sol cap, centres de recerca dels més importants del món. Fusion for Energy, l'ITER, el Sincrotró Alba, el superordinador Mare Nostrum, l'Institut de Ciències Fotòniques, el Parc de Recerca Biomèdica. Fem una aposta molt important amb la Generalitat i l'Ajuntament de Sant Adrià amb el projecte Barcelona Key, que promou l'arribada de projectes d'inversió de primer nivell internacional vinculats a noves activitats empresarials i centres de recerca. Fa pocs dies vam saber que l'Institut de Ciències Fotòniques encapçala els rànquings internacionals i és el primer centre del món en investigació física. Joves, joves amb talent de tot el món volen i comencen a veure Barcelona al costat de Boston, San Francisco, Múnich i Londres. No estem boixos, és veritat, volen venir. Creuen que Barcelona és una bona opció per fer-hi recerca de qualitat.
I això ens ho hem de creure i hem d'apostar a curt, a mig, a llarg termini. Permeteu-me ara que m'aturi un moment en la cultura, perquè la cultura és i ha de ser l'ànima d'aquesta ciutat. Malgrat la crisi del sector cultural, des de l'Ajuntament, estem decidits a fer-hi front amb mesures de suport. Per això estem fent un esforç per ajudar els principals equipaments culturals de la ciutat, mitjançant la creació d'un fons de capitalitat cultural. L'Ajuntament passarà a tenir més pes en la presa de decisions dels consorcis que governen aquests equipaments. Pel que fa a la posada en marxa d'equipaments culturals de capitalitat, al llarg d'aquest mandat posarem en funcionament el Disseny Hub, el Museu de Cultures del Món, el Canòdrom, el futur projecte de l'esplanada dels museus de Montjuïc, el complex modernista de Sant Pau, que acull organismes internacionals com les Nacions Unides. Hem posat en funcionament el Born Centre Cultural, un espai que serà l'epicentre de les activitats i de la commemoració del tricentenari del 1714, un espai que ha de ser patrimoni de tots els barcelonins i barcelonines. Vagin-lo a veure, és espectacular, això és espectacular. Serà un element dinamitzador del barri de la Ribera. Hi ha nous projectes privats, l'obertura al públic l'altre dia vaig anar de la Torre Bellesguard o el projecte del Museu de l'Hermitage. Estem en una situació que bull la ciutat. Som a les portes de la Festa de la Mercè, després d'un estiu en què les festes majors de Gràcia i Sants han tornat a animar els carrers amb les seves activitats. Gràcies a la xarxa d'entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat per la seva implicació. Les festes majors són una de les millors expressions de les tradicions barcelonines i de la potent i extensa cultura popular catalana. Representen, a més, una mostra del nostre caràcter creatiu i innovador de la nostra ciutat. Quan explico que a Barcelona m'agrada parlar de cultura, ho lligo amb l'esport. Ciutat de benestar, de cultura i esport. Perquè cultura i esport formen un binomi perfecte que ens enriqueix com a ciutat i que ens projecta el món. Només aquest últim cap de setmana, la cursa del Mercè, batut un rècord històric, més de 16.000, quasi 17.000 atletes. El Born en dos dies 25.000 visitants. Des de que es va inaugurar el 9 de setembre, 60.000 visitants. Aquest passat mes de juliol vam organitzar uns mundials de natació que han estat un èxit. La primavera vam celebrar els Six Games. Els mundials de natació van superar totes les previsions amb una assistència de 260.000 espectadors. A les diverses competicions han arribat a ser vistes per 3.000 milions de persones, més de 200 països a través de la televisió. Continuem organitzant la Barcelona World Race i acollint trofeus internacionals, Conde de Godó, la Regata Puig de Vela, el Barcelona Horse World Hípica, entre d'altres. Hem fet una aposta de futur per la Fórmula 1. El circuit ja es diu Barcelona-Catalunya, m'ho havia demanat moltíssima gent, doncs ja es diu Barcelona-Catalunya i és una flor plataforma extraordinària de promoció de la ciutat. Fem una aposta important per esdeveniments esportius, esportius internacionals que generen riquesa a la ciutat i projecten la marca Barcelona a nivell mundial. És inevitable que els parli de la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern Barcelona-Pirineu 2012. Podria saltar-m'ho, però pensarien que estic boig. Aquest és un projecte de ciutat i de país. Aquest projecte no té cap sentit si el fem només per Barcelona. Només té sentit si nosaltres el pensem pel Pirineu. Quan al seu dia el senyor Hereu va explicar això, d'entrada em va crear sorpresa. Ho hem estudiat bé. Ho hem estudiat bé, és un bon projecte, s'ha fet un bon treball, l'apoyo plenament. Hem d'estar segurs de quan podem guanyar, 2022, 2026, 2030, no ho sé. Ara tots em demanen una consulta ciutadana, farem la consulta ciutadana, pactada amb tots els grups, tothom s'haurà de mullar. Jo no vaig en aquesta aventura sol, ha de ser una aventura de tots. Lluitarem contra ciutats importants. Hem de decidir quan. Quan ho decidirem?
Doncs miri, jo primer he de tenir contacte amb tots els grups municipals, vull parlar amb el Comitè Olímpic Espanyol, amb el Comitè Olímpic Internacional, amb el govern de l'Estat espanyol, amb la Generalitat, amb els municipis del Pirineu, amb les federacions esportives i prendrem llavors la decisió definitiva, la que convingui més. Com em deia el que ara ja és expresident del Comitè Olímpic Internacional, ens hem de presentar quan puguem guanyar. I ho hem de tenir clar. En el context de projecció internacional, voldria destacar que ens mantenim com una ciutat de congressos de referència mundial gràcies al treball constant i rigorós de la Fira de Barcelona. Sense anar més lluny, dos congressos mèdics que tenen lloc a Barcelona aquest mes de setembre, un sobre malalties respiratòries i l'altre sobre diabetis, concentren més de 40.000 assistents de tot el món a la nostra ciutat. Al mes de novembre tornarem a ser la capital mundial de les Smart Cities, la Smart City Expo, i això coincidirà amb el Simposi Internacional sobre el Vehicle Elèctric, la principal trobada mundial d'aquest sector, sense oblidar-nos del Mobile World Congress. Ja ho veuen. Malgrat la profunda crisi econòmica i social que existeix, que ens afecta, Barcelona no s'atura i es projecta el món amb un potencial de creixement gràcies a la localització, gràcies a les infraestructures. El mes de juliol vam donar un impuls molt important a l'estació de la Sagrera. Fa dues setmanes es va signar el protocol per fer realitat els nous accessos ferroviaris definitius al port de Barcelona, dues infraestructures vitals per al futur de Barcelona i la seva connectivitat en el món. Poques ciutats del nostre entorn disposen d'una plataforma logística com la nostra. L'aeroport de Barcelona ha tornat a ser notícia aquests dies amb batre rècord mensual de viatgers. Per primera vegada a la història ha estat superior al de Madrid. De la mateixa manera, les exportacions en contenidors del port de Barcelona han crescut un 8% en el que portem d'any, amb destinacions cap a economies emergents, Xina, Brasil, però també cap a economies consolidades com Estats Units. Som una gran plataforma logística de referència al sud d'Europa i a la Mediterrània, porta d'entrada per mercaderies asiàtiques i nucli d'una gran mega relació econòmica que va des de València fins a Lió. Tenim una ciutat, potser és passió meva, que enamora, una ciutat admirada a tot el món, amb una situació geogràfica privilegiada, amb unes estructures, sempre hi ha dificultats, però de primer nivell, amb una qualitat de vida envejable, una marca de ciutat a l'alçada de les grans capitals mundials. Això no és mèrit de ningú, és mèrit de tots. Ho hem aconseguit entre tots, en molts anys, tirant endavant aquesta ciutat. I ara ho hem de fer amb il·lusions renovades, amb esperit de futur, amb orgull de ciutat, tenint clar què som, tenint clar què volem ser, apostant per nous reptes, enfortint les nostres potencialitats, però sobretot amb una cosa. Tot el que fem, tot el que decidim fer, tota l'activitat que volem desenvolupar no té sentit si no és pel benestar de la gent. Tota aquesta ciutat d'èxit es veu en una situació difícil perquè tenim gent que pateix. En aquesta ciutat, que jo els explico, d'èxit, en una ciutat de futur, hi ha gent que ho passa molt malament i nosaltres tenim l'obligació de donar respostes a aquesta gent. Moltes gràcies.